Club de Golf Sant Cugat va ser l'escenari de la 5a prova de l'Interclubs masculí de Catalunya 2019. La cita, penúltima de la temporada, es va celebrar el passat 16 d'octubre en una jornada totalment assolellada. Doncs home, per nosaltres com a Golf Sant Cugat creiem que és una molt bona iniciativa de la Federació Catalana que faci un torneig com aquest. Ja fa molts anys que es fa a nivell femení i el fet de passar-ho als homes doncs creiem que és una molt bona iniciativa, no? I que tindrà molt d'èxit durant molts anys. Aquesta prova es va jugar sota la modalitat Furball Match Play Handicap, en què cada jugador que forma una parella juga amb la seva pròpia bola i puntua en cada forat el millor resultat de la parella. Es un torneo entre semana, divertido, donde hay bastante competición y bastante nivel, ¿no? Y te permite relacionarte pues con la gente de otros clubs. M'agrada jugar amb equips i m'agrada el coquet que dona la competició. Siempre es un reto competir contra otros clubs. Ostres, la competició ens agrada i és el que ens motiva més. Pues disfrutar de un día de golf fantástico y una competición muy divertida porque el match play no se juega cada dia. I participar sobretot amb els companys d'equip del Club de Golf Costa Daurada i a la vegada veure també companys i coneguts d'altres clubs de Catalunya. Primero me gusta golf, encima le une todo de Cataluña, club de algún día visto, hoy como está, y ambiente es espectacular. Ens agrada molt jugar a golf, molt, i que cada vegada que ens podem escapar doncs fem això. L'equip local va donar una lliçó de control i domini en tota la jornada i va aconseguir recuperar el liderat després de realitzar una actuació gairebé perfecta, sumant 15,5 punts dels 16 possibles. Mira, una de les coses que sí que s'està aconseguint, i jo crec que en part és bo i com a director esportiu o com a excompetidor, doncs, ostres, a mi m'agrada, no?, que les competicions, tot i ser amateurs i buscant el tema més lúdic, doncs, escolta, hi ha competència i la gent vol guanyar. Després d'aquesta prova, l'equip del Golf Sant Cugat es situa al capdavant de la classificació amb un total de 56 punts i 33 ups. El Golf Barcelona, que arribava a la 5a prova com a líder, només va poder acumular 6 punts, de manera que va caure a la segona posició amb 54,5 i 48 ups. La veritat, hem començat una mica així, també com la federació, a veure què tal anava aquest torneig, no? I des de l'any passat vam fer, va ser una elecció oberta, no? Tota la gent que estava disposada a competir pel club se'ls hi va proposar. Evidentment teníem un tall de hàndicap, però ha estat molt obert, ha sigut una selecció molt oberta
i aquest any que s'ha canviat una mica el reglament i que pot jugar, no hi ha límit de substituts, doncs nosaltres hem anat variant a l'equip en funció de calendari dels jugadors i de la competició on es jugava, doncs hem mirat de triar els millors. La classificació per al Premi de Consolació la lidera el Golf d'Aro, amb 12 punts i 8 apps, seguit del Reial Club de Golf de Cerdanya amb 11,5 punts i 12 apps. Bueno, esperemos que esto sea se le dé una continuidad, ¿no?, a este torneo, porque yo creo que la verdad que todos los clubes están muy contentos, ¿no?, de jugar este torneo, ¿no? Que aquest any va començar molt abans y espero que duri molts anys. Aquí viene primera competición, después siempre encontramos de viejos amigos, también va muy bien. Dos cosas yo creo que mejor. Jugar per l'equip, jugar representant el teu club, és el més motivant que hi ha. Jo personalment és la primera vegada que el jugo i estic molt content. O sigui que espero que es pugui seguir jugant durant molts anys. El títol d'aquest segon Interclubs masculí de Catalunya es decidirà en la 6a i última prova de la temporada, que tindrà lloc el 13 de novembre al Golf d'Aro Masnou. Nosaltres com a club l'any passat vam quedar segons a molt poc de poder guanyar. Ostres, i va fer mal, saps, en l'equip i estan tocats en l'orgull i aquest any doncs volen competir fins al final i de fet em sembla que si no m'equivoco anem segons o tercers, estem en posició de seguir lluitant per la victòria i em sembla que ja et dic que això dona que pensar que, ostres, que la competició amateur no deixa de ser una competició i que tothom vol guanyar. Evidentment, passar-s'ho bé, però competir és lluitar per guanyar.